L'Espolí ens reunim amb les dues candidates a Falleres Majors de la ciutat per a l'exercici 2017. Les dues candidates ens obren les portes del lloc elegit per a la tan esperada cridada de l'alcaldessa. Per a que tot siga el més objectiu possible, hem decidit que l'ordre d'aparició a l'entrevista no serà altre més que l'alfabètic. Tenim la necessitat de saber més sobre elles. I tu? Jo soc Azahara Colomer, tinc 31 anys i soc mestra d'educació primària. Estic treballant en l'escola pública des de 2007 i ara sí definitiva en un col·le de Picassent, que també viuen molt les Falles i estan molt integrats en aquest món també. Estic casada amb Toni Santiago, que també és faller, és de la Junta de la Falla Plaça del Sí i res vivim així al Xemessí, a l'Avinguda País Valencià. M'agrada molt llegir, m'agrada escriure també, sobretot en vers. M'agrada cosir, anar a la platja igual en hivern que en estiu i fer esport també. Estar amb les amigues, ho passe com a tots. I què més m'agrada? La reposteria també m'agrada molt. El meu nom és Belén, soc fallera de Santa Bàrbara. Vaig estudiar farà un parell d'anys, vaig acabar la carrera d'AD, Administració i Direcció d'Empreses, en la Universitat de València, i l'any següent vaig cursar el màster d'Auditoria i Comptabilitat i en l'actualitat estic treballant d'administrativa comptable en una empresa de la ciutat de Xemessí que se dedica a la importació des de Xina. Com a hobbies, realment... A banda de les falles. Sí, vull dir, les falles, òbviament. Més que hobby és ja, no sé, el dia a dia. I anar al cine, el cine la veritat és que m'agrada molt. Llegir no tant com voldria perquè les falles ocupen molt de temps, però també llegir i sobretot l'estar molt en casa i aquests dies de sofanet, pel·li, manteta, soc prou fan d'aquestes coses. Suposo que estaràs un poc nerviosa, no?, esperant aquest dia. Conta'ns un poc com te sents en aquests moments. Jo tinc ganes ara que arribi, que siga el que siga, però que arribi, perquè vull que és que no, clar, si sols eres tu la que estàs presentant, estàs més tranquil·la, però quan se presenta una altra xica sempre tens el... Més si la coneixes, que és el cas. Aleshores tinc ganes de que arribi, de que passi i siga el que siga, seguir avant amb més tranquil·litat. I el dilluns, estàs nerviosa o...? La veritat és que sí. Vull dir, el tema de també el desfile que estem fent de la Mafalla me serveix un poc de desconnexió, però cada vegada que se pensa o que se nombra és com aquesta coseta que te puja, és inevitable, penso jo. I bueno, ara... Jo soc fallera des que vaig néixer perquè el meu pare és un dels fundadors de la Falla Plaça del Sí. Ell està en la Junta des de l'any 79, que és quan se funda, i és l'únic que queda en la Junta des d'aleshores. Ell va ser el primer vicepresident de Junta local, ha estat sempre molt clavat en aquest món, i després ha sigut president, i el típic mos han criat en la falla. Tu ho saps de primera mà igual que jo. Després arriba l'any 2010, la meva mare va ser fallera major i ja ho visquérem també més intensament, i 2 anys després, al 2012, la falla me va elegir a mi i vaig ser la seva fallera major. I aleshores és quan ja se me va despertar, comences a entrar en junta local, a conèixer les altres falles i és quan se va despertar el somni de ser fallera major de segur. Jo tinc 26 anys i soc 26 anys fallera. De fet, l'anècdota que sempre se conta és que jo vaig néixer el mateix dia de la presentació de la meva falla, per tant vaig ser la primera en nombrar-se la més menuda de la meva comissió i res, en l'any 2002 vaig ser fallera major infantil i en l'any 2012 vaig ser fallera major. L'any després, òbviament, cort i des que tinc la majoria d'edat, com aquell que diu, soc ja membre de la junta directiva de la comissió fins al dia d'avui. Filla de president, neboda de junta local i tota la meva família, la veritat és que és fallera. No són fundadors, però com si ho foren perquè són des del primer any. Va ser una sorpresa, ho tenies pensat? Jo vaig ser col d'honor de la fallera major de la ciutat, que era Maria José Camarasa, l'any 2013. I ahir, com te dic, vas coneixent les falles, coneixes junta local i veus un altre món que, clar, si no eixes del teu casa ni de la teva falla, no coneixes. I ahir és quan comença a despertar-se. Però jo tenia la boda, ho vaig parlar amb Toni, ho teníem complicat i decidirem per al proper any. O sigui, que entre les falles passades. Teníem la carta preparada, però per circumstàncies de la vida la vam tindre, jo vaig decidir guardar-la. La vam tindre que guardar i no la vam poder presentar. I se va quedar aquí, guardar-la.
Després ens plantejarem tornar-la a presentar, però també, circumstàncies de la vida tocava molts colps i estava així un poc en l'aire. Jo no estava molt convençuda perquè havien passat moltes coses i es queda ahí ni sí ni no. Arriba el meu aniversari en desembre i un regal de Toni va ser la carta per a presentar-me com a fallera major. Ho parlarem amb els nostres pares, igual els seus que els meus, però clar, sense ells és impossible tirar avant. I sí, clar, de seguida. A més, este somni és igual meu que Toni, que dels meus pares i dels seus. I presentarem la carta a la Junta de la nova falla, que em va recolzar i ja la presentarem. La decisió de presentar-te? Va ser tu? Va ser la família? Ho havies pensat? Pues la veritat és que sempre ho havia pensat, és algo que, no sé, crec que és innat, eres fallera de tota la vida, pues saps que en algun moment determinat acabaràs volent-te presentar o donant tu el pas. Però sí que és cert que en aquesta ocasió, tot i jo desitjar-ho i la meva família saber-ho, van ser ells els que ja l'any passat donaren el pas de presentar-me. La veritat que no m'esperava en absolut, perquè també la situació en casa no sé, pensava que no acompanyava, però ells donaren el pas, me presentaren, no vaig ser elegida i enguany la veritat és que sí que el primer moment és no tornar a passar per això, no me torno a presentar, però he de dir que la insistència de la família, el rebuscar ahí saps que en el fons ho vols, saps que tens aquesta il·lusió. Entonces, esta vegada sí que he sigut jo la que he pres la decisió de no, me tinc que tornar a presentar i tinc que aconseguir-ho, siga com siga, i facin falta els anys que facin falta. Com t'ho imagines? Primer, jo vull estar tranquil·la en casa, o sigui, no vull gent perquè, clar, no saps qui va així. Igual com és una alegria si ixes, també és una decepció si no. I aleshores jo penso que és una situació molt difícil i molt personal. Un moment molt personal. Aleshores jo penso que fins que no te crida l'alcaldessa o el president de la teva falla depenent, jo preferís que estar soles. Bueno, soles en Toni i en els meus pares. I després, ja siga el que siga, sé que vaig ajuntar-me amb els meus amics, sobretot de la falla, que són els que tinc ahí recolzant-me. Si és per a bé, pues suposo que vindran a casa, brindarem i estarem un ratet celebrant-ho, i si no, pues suposo que jo me n'aniré a buscar-los on ells estiguen i també pues estarem junts i passarem bé. Pues sincerament no me l'imagino, però perquè no vull pensar en ell. Vull dir, l'únic que sé és que vull estar el més a soles possible. Ja he dit a gent de la meva falla que me pregunta o amics que ells que estiguen en el casal, perquè per sort, entre cometes, a Dalla ho celebrarà allí i com que no n'hi ha una altra, tot pareix indicar que serà ella, per tant, allí tenen festa assegurada, és que estiguen allí, així jo preferisc els meus més pròxims. Ma mare, mon pare no perquè no podrà estar, el meu nòvio, les meves cosines, la meva germana i poco más. No vull tampoc massa escàndalo perquè realment la desil·lusió és molt gran i tindre tanta gent... Sí. Major de la ciutat. Jo penso que per a ser fallera major de la ciutat has de complir o has de tenir uns requisits i jo crec que sí que es complís. I quins són aquests requisits? Pues en primer lloc, tindre consciència de què són les falles, o sigui, haver viscut les falles en primera persona i entendre-les com a falles, com el que són. I després actuar en conseqüència en això, ser conscient de l'orgull i de l'honor i de la responsabilitat que té aquest càrrec i actuar com a tal. Major de la ciutat. Pues sincerament, motius com a qualificatius, els de qualsevol, vull dir, soc fallera tota la vida, sent molt les falles, soc fallera no considerant que les falles són una festa d'alcohol, diversió i tal, no? Soc fallera dels que m'encanta vestir-me els 3 dies, soc una fallera molt activa en la meva comissió, realment jo estic tot l'any en falles, quan no és junta és algun acte que preparem fora de falles, per tant, pues bueno, qualificatiu, que soc molt fallera de sentir-ho, realment. Però més enllà que, no sé, la veritat, qualsevol fallera és més, pues, per què tindria que ser jo? Pues no sé, pues perquè mira, pues perquè tinc il·lusió, pues com qualsevol realment que se presenta a este càrrec al fi i al cap. És Belén. Que tinga jo i que no tinga ja no ho sé, perquè jo a ella sí que la conec, però no puc ni juzgar-la ni puc dir el que no té. Jo sí que puc parlar del que jo tinc, que com t'havia dit abans, que sí que són els requisits que considero jo que ha de tenir una fallera major. Pues com per exemple,
actuar en conseqüència a la banda i al càrrec que tu portes, tractar la gent de totes les falles, estar sempre disposta i en bona disposició per a tot el que faci falta o per a tots els actes, considerar tots els actes igual d'importants perquè ho són, tindre en compte també molt a la teva fallera major infantil i a les dos corts, perquè sense elles seria un càrrec molt trist, i respondre correctament a tot el que te demanen. Sincerament, crec que justament enguany, i està mal que se diga per els anys anteriors, però estem les dues prou nivellades en quant a família fallera de tota la vida, família involucrada en la falla, són falleres de tota la vida des que vam néixer. Per tant, realment tindre una que no tinga l'altra, jo no sabria dir-ho. Sí. En conjunt destacaria l'amistat que hi ha entre els fallers de les diferents falles. És a dir, jo soc de la falla Plaça del Cid, però tinc amics en totes o en quasi totes les falles i això fa que estiguem més units. Per a tots els sentits, també per a ajudar-nos en actes o per a acabar la festa en un altre casal, en tots els sentits. Per a mi el més important és això, que sí que trobe que entre les falles hi ha una unió a nivell personal. Pues la veritat que el que primer me naix destacar és algo com negatiu. És a dir, les falles en este poble sí que és de veres que estem intentant entre tots, crec que els fallers, que sí, que vagin avant, que tinguin aquesta importància, però si tu compares en el poble del costat mateixa, que és en Alzira, realment trobes un poc en falta no tenen el pes que nosaltres com a fallers sentim. Però bueno, al mateix temps, a ser un poble que només que té 10 falles, jo sí que note aquesta germanor, dir-li amistat entre fallers, no ho sé, però és algo que a mi m'agrada, que veig en altres pobles que dic, la veritat és que apenas se coneixen i així en el poble, ja no per ser un poble menut, no? Vull dir, fallers, és molt raro que tu vegis un faller d'una altra falla i no te soni. Vull dir, al final tots ens coneguem i per tant, aquest bon rotllo també al final se transmeteix. Com a falles a lo millor no, però sí com a suport de l'Ajuntament o de les institucions sí, perquè de vegades sí que ens quedem les falles en un segon pla. Tot el món sap que els bous sí que tenen molt de suport i les falles ens quedem un poc coixes. Jo sí que veig una falta d'espenta per part de les institucions, que estiga considerada una festa igual com Setmana de Bous. Això podria millorar. Pues jo crec que el que havia comentat ja no és només una cosa de l'Ajuntament, que òbviament sempre poden facilitar quan se crea un acte a nivell de poble que col·laboren un poc més en les falles conforme poden fer en altres festes, sinó que al final també és cosa dels propis fallers, vull dir, no tancar-nos tant en els nostres casals, que sigui una festa molt més oberta al poble, que no passa res, encara que no sigues faller, pots vindre al casal, pots disfrutar i pots veure el que són les falles. Entonces, crec que el que ens falta és un poc mostrar realment el que és la festa, perquè el que no és faller ho veu com algo molt lluny, no li resulta interessant, però perquè realment no ho coneix. El que ho coneix i el que participa acaba fent-se. Força. Me naix joves. Guinovat, il·lusió. Pinya. Superació. Diria que lluitadors. Exigència. La nostra paraula és xintatxins. Veïnat, família. Casolans. Unió. Festers. Col·laboració. Ideals. Els orígens. Competidors. Tradició. Familiars. Arrels. Germans. A veure, per a mi seria un gran somni, o sigui, és el repte o el somni que tinc ara mateixa. Sí que és de veres que fa uns quants anys que vaig perseguint-lo o intentant perseguir-lo i per a mi arribar a aquest somni seria complir no sols el meu, sinó el de molta gent, perquè la vida va ensenyant, te va pegant colps i jo pense que la vida has d'anar buscant les coses bones perquè les ruïns venen a soles i després de tots els palos que te dona la vida, per a mi el ser fallera major de la ciutat és una gran felicitat que compensa millor la part negativa que té la vida també. Pues òbviament és tòpic, però és un somni, per supost.
el ser faller tota la vida jo crec que genera inevitablement ser un somni, però sobretot il·lusió, molta il·lusió i aquest orgull realment de representar al poble i sobretot el sentir l'orgull de la meva família, dels meus amics, de dir el que ells pensen, estàs en el lloc que te mereixes. No sé, jo soc més d'autoestima baixa, per tant no me considero mai que me mereixi aquest lloc, però sí que és orgull, la paraula jo crec que seria orgull de tots, de meu, de representar, de notar l'orgull de la meva família, de dir ho hem aconseguit, perquè al final, en el meu cas, per almenys és un somni que no és meu, és un somni que noto molt que és de la meva família, de pares, la meva germana, les meves cosines, els meus amics, la meva parella, vull dir, s'acaba convertint en un somni de la família. L'Espolí vol donar les gràcies a Zahara i a Belén per obrir-nos les portes de casa i deixar-nos conèixer-les un poc més. Es desitgem molta sort i estem segurs que qualsevol de les dues candidates estan més que qualificades per a ser unes bones falleres majors de la ciutat. Moltes gràcies i molta sort.